Bé, abans us dia que jo sóc d'Escó, però també sóc de Flix, perquè vinc a Flix. Vaig néixer a Morlanova i els meus descendents són de la Fatarella. Imagineu-vos quina barreja, quina barreja. Però avui, avui sóc d'aquí, del Catllà, eh? I cada dia sóc del Catllà, de Lladoner i de Puig de les Basses. Cada dia del món. I no ho penso oblidar fins que estiguin al carrer. I ara us vull presentar a un home que fa un moment me dia: Andreu, espera, que en esta cançó del PP m'he emocionat. Un home que s'emociona. I un home que ha estat al peu del canó sempre. Sempre. Jo l'he vist sempre. És el Manel Alves, coordinador de les Terres de l'Ebre i company del secretariat de la Carme Forcadell. Ell us dirigirà unes paraules. Bon dia. Gràcies a totes i a tots per assistir en aquest acte, en aquesta crida que han fet en suport de la Carme Forcadell per a fer-li arribar el nostre escalf i tota la nostra estima. És un goig veure que la resposta ha sigut tan massiva. Gràcies a totes i a tots, de veritat. Voldria agrair també les entitats que s'han sumat a l'Assemblea Nacional Catalana de les Terres de l'Ebre per a col·laborar i fer possible aquest acte, que són Òmnium, l'Associació de Municipis per la Independència, la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Free Forcadell, Cap Dona en l'Oblit i l'Associació Catalana pels Drets Civils. Gràcies a totes. Avui és dia 12 d'octubre, dia de la Hispanitat. És un dia... un dia en què l'estat espanyol mos obliga a fer festa, però que cap de nosaltres voldríem fer-ne. Però com mos obliguen a fer festa i no tenim res a celebrar, però sí que tenim molt a denunciar, per això hem decidit avui venir aquí davant d'esta presó, per a denunciar-los. No tenia molt clar si fer un parlament o escriure una carta i al final m'he decantat per escriure una carta que va dirigida a la Carme Forcadell. I diu així: Estimada Carme, és la primera carta que t'escric, però tinc l'honor de poder-ho fer en un dia molt especial, en el qual la gent de les Terres de l'Ebre hem vingut a les portes d'aquesta presó de la vergonya per fer-te arribar el nostre escalf, la nostra estima i tot el nostre suport. Durant tot aquest temps han sigut diverses les vegades que m'he posat a escriure, però he de reconèixer que he estat incapaç d'omplir dues línies senceres, fruit del desengany, del desconcert i de la frustració causada pel curs dels esdeveniments de l'últim any, sobre els quals ningú en desitjàvem ni en sospitàvem este desenllaç. Però et vull fer arribar també que no ha passat ni un sol dia sense que hagi pensat en tu, en com estaries, en els moments que hem viscut, en aquelles sessions eternes que vam compartir al Secretariat Nacional, en aquells moments tan carregats de força i d'il·lusió que vam viure durant els primers passos i els primers anys de l'Assemblea Nacional Catalana. En les primeres diades, en aquells discursos que feies que ens arribaven a tots al cor i ens feien plorar d'emoció. En aquell 12 d'octubre d'ara fa 4 anys, quan vam pintar el Poble Nou del Delta, en companyia teua i de la nostra estimada Muriel. I també en quan podràs sortir d'aquí i en quan ens podrem tornar a veure i tornar-nos a abraçar, com fèiem sempre quan ens trobàvem sent ja presidenta del Parlament. Imagino que aquí dins la situació ha estat molt difícil de portar. Cal dir, però, que aquí fora tampoc ha estat gens fàcil. Ha sigut un any molt dur de portar, molt difícil d'entendre i molt complicat de gestionar. Ha estat i està sent molta la repressió que hem rebut i que rebem, i ha sigut molt gran el desconcert que hem patit i que patim per la incapacitat, entre altres coses, i per la incompetència dels partits republicans de teixir una estratègia conjunta que ens permetés restituir el govern legítim i fer efectiva la República Catalana declarada el passat 27 d'octubre, tal com ens van prometre en els seus programes electorals. Aquí fora també ha estat un any molt dur i molt difícil d'entendre, perquè res del que ens van prometre els partits
no ho han complert. De moment, ni república, ni govern legítim, ni retorn del president. Ni tan sols han estat capaços de mantenir la unitat independentista al Parlament, fins al punt de veure acords i encaixades de mans amb un dels autors del 155 i la repressió, fent el ridícul més espantós que es pot fer en política i obrint una ferida tan profunda en les bases que diuen voler eixamplar que molt difícilment es tornarà a tancar. Aquí fora vivim moments de profunda tristor en veure un gran nombre de polítics porucs que no estan disposats a córrer cap risc per la independència de Catalunya ni a fer cap sacrifici pel país, més enllà d'escalfar la cadira que entre tots nosaltres els vam ajudar a guanyar, mentre persones com tu, Carme, que ho vas donar tot per nosaltres i que ho has sacrificat tot pel país, continues entre reixes. Aquí fora també vivim moments molt durs, perquè veure presidents de la patronal espanyola i caps de sindicats espanyols visitant presos polítics no són cap bon presagi. I és que han canviat tant les coses, els discursos, les maneres i els fets, que la desafecció cap als nostres partits no fa més que créixer d'una manera perillosa. Lluny queden aquells dies en què un grup de representants valents i fermament compromesos amb els seus ideals i amb una unitat d'acció granítica i uns valors republicans insubornables ho van donar tot pel país i per nosaltres, pel poble. Ho vau donar tot sacrificant la vostra vida per escoltar la veu del poble de Catalunya i per obeir el mandat democràtic sorgit de les urnes. Per això, també t'he de dir que em sento culpable, que tots ens sentim culpables, perquè vam ser nosaltres qui ho vam començar i és per nosaltres que tu ets dins d'estos murs. I mai, mai, mai et podrem pagar i agrair l'immens sacrifici que estàs fent per nosaltres, per la gent, pel país, per Catalunya. Mai t'ho podrem pagar, Carme. Si fos ahir, aquell 17 de desembre de 2011, quan et vaig conèixer al teu poble, a Xerta. Aquell dia es va constituir l'ANC de les Terres de l'Ebre i en el teu discurs vas dir que l'estat espanyol ens acabaria tancant a la presó i que havíem d'estar preparats i disposats a anar-hi. Aquelles paraules, Carme, són les que em van convèncer a mi i a moltíssima gent de que en aquesta actitud guanyadora no tindríem aturador, derrotaríem l'estat i aconseguiríem la independència del nostre país. Però, malauradament, algú ha decidit posar el fre de mà. Carme, si existís la possibilitat d'entrar dins d'estos murs al teu lloc, creu-me que ho faria sense dubtar-ho ni un instant, perquè som tan culpables, o millor dit, som tan innocents com tu. Som moltes i molts els que ho faríem sense dubtar-ho ni un instant, perquè et volem lliure i perquè et volem a casa i perquè estem disposats a fer els mateixos sacrificis per la llibertat del nostre país. I també perquè aquí fora necessitem gent compromesa, gent forta, gent valenta i gent amb uns valors republicans insubornables, disposada a tot per fer efectiva la República Catalana. Som moltes i molts els ebrencs que estem disposats a fer els mateixos sacrificis, perquè continuem creient en aquell discurs del 17 de desembre del 2011, que ens va fer tan i tan forts i continuem pensant que l'estat espanyol no té prou presons per tancar-nos a tots. Som moltes i molts els que estem disposats a fer els mateixos sacrificis per assolir la independència de Catalunya, si els actuals dirigents polítics es decideixen a complir d'una vegada per totes les seues promeses electorals. Som moltes i molts els que sabem que l'estat espanyol mai pactarà cap referèndum. Mai! Som moltes i molts els que sabem que l'únic camí per arribar a la llibertat és la República Catalana. I l'únic camí per arribar a la República Catalana és la via unilateral mitjançant la desobediència civil pacífica i organitzada. Perquè el poder de l'Estat rau en la nostra por. Però si nosaltres no tenim por, l'Estat no té cap poder.
Som moltes i molts ebrencs i catalans d'arreu els qui ens emmirallem cada dia en el teu exemple, en la teua tenacitat, en la teua constància, en la teua fortalesa, en els teus valors, en el teu compromís, en el teu sacrifici i en la teua persona. Tant de vols actuals dirigents polítics, començant pel president del Parlament, tinguessin els mateixos valors i el mateix coratge polític i personal. Carme, no estàs sola. Mai estaràs sola. Jo estic en tu. La gent de les Terres de l'Ebre t'estimem i estem en tu. El país t'estima i està en tu. L'estat espanyol no podrà tenir molts jutges fent política. Podrà tenir molts polítics impartint justícia. Podrà tenir molts fiscals a sou. Podrà tenir molts policies armats en porres. Podrà tenir un rei corrupte i sanguinari. I podrà exercir tota la seva repressió contra el nostre poble. Però el que no podrà fer mai, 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 és desviar-nos de les nostres fermes conviccions republicanes i dels nostres anhels de llibertat. Perquè la nostra dignitat està per sobre de tota la seva supèrbia. Mai defallirem. Estem i estarem amb tu, Carme, fins a aconseguir la llibertat. Visca la República Catalana.